Benvinguts, benvingudes, benvingudis a aquest retorn de Opus Gay o Opus Slayer Opus Slay. o Media Disgusting, com vulgueu dir-li. Som horribles, va acabar l'any i no us vam dir res. No, bé, anem a fer uns especials que no vam fer. Jo hauria d'haver editat uns tocs que no vaig editar. Podem dir-ho, bon any. Ja, Bon any, sí, sí, a quien lo tenga, jo com a no. mínim, jo tampoc, però com a mínim tenemos salut. Bueno, mental a ratos. Ja. Avui anem a comentar moltes coses que se'ns han quedat en el tintero, ¿vale? Pues no sé. Tu com estàs? Com vas a l'inici de l'any, primer? Jo destruïda, acabada Colau. Destruïda Ayuso. Destruïda Ayuso, però això no ho avançarem. Primer, si vols parlem abans de Benidorm. Ah, bueno, vale. Tu el que volies és clavar el dedo en la llaga per l'Isban de Marala. Ai, jo anava a dir en plan començant perquè com estaves no irònicament. Ah, vale, no era una pulla. Jo ja me sento atacada per tot. Una pulla, com la nostra convidada Jessica Pulla. Escolteu el seu episodi, és molt guai. Vull dir, està equalitzado fatal, com segurament estiga però bueno, el que va dir era molt important i molt interessant. I després veieu el de la seva filla Drag, d'Ofelia. Ofelia Drag Mentionet ja un altre cop. Pues bueno, ja hem començat el bingo. Pues ya ho dic, perquè segurament Ofelia, un beso, parece que estaràs viendo esto. Tuitabrazos. Ara mis fustes del meu poble, ja està, ja hem dit tot el que havíem de dir, ja està. Pues eso. No sé què de Rosita Mores, ja està. Ara pues sí. Son y Selena són catalanes i valencianes. Ja està. Ja, ara sí. Ja he començat. ¿Sabies que a Ana Obregón li van donar un programa en Canal 9? Perdón? Que és una cosa que també repetís quan parlem d'Ana Obregón. Ah, vale. Ana Obregón no. Bárbara Rey. Dislèxica. ¿Sabéis que Ana Obregón es bióloga? Sí, que tiene el título en su casa. Clar que sí, estic dient coses que... Ah, vale, pues anem a començar. Va. Anem a començar amb una cosa que, bueno, que és d'extrema importància. Extrema necessitat. Explique, perquè és el que passa quan estàs en situació d'homosexualitat. I anem a començar comentant les cançons de el Benidorm Fest 2000, merda. Anem a parlar de tot lo que participa o només de lo que podem considerar cançons? Anem a comentar-les un poco totes, que són més camps. Vale. Llavors, tot lo que participa. Desgraciadament, les cançons i lo que no són cançons, també. Bueno, lo que Vull dir, Mauot, per exemple, ha presentat una cançó. Ala, ja comencem. És veritat. Vull dir, Slowmo tampoc és una cançó. Ja està, ara sí que ho hem esmentat tot. Com has portat per on volies? Home, vale, anem a començar. Perdó, la primera és Bésame, de Carla Frigo, que segons les meves fonts, és a dir, l'Aina. Aina, Carla Frigo és de Girona i, bueno, pues eso. Y eso. Digues. A mi per a ser un tipus de cançó que no és el que jo consumisc, perquè a mi el niñateo xunda tal per a Eurovisió no m'agrada excessivament, me pareix bona. Jo he de dir que al principi, el primer cop que la vaig escoltar vaig dir no, ya como mucho ruido y después vaig dir kinda pop. No, a mi lo que me passa és que no acaba d'arribar on jo esperava que arribara i de fet me segueix passant, que no acaba d'esclatar. Però és bona i és actual. M'agradaria. Sí. Com tenga un dance break m'enfadaré. Perquè no, pues no ho demana. Per a mi no demana dance break. Demana movimiento tot el rato, però no me demana dance break. No sé, m'agrada molt la cançó a mi personalment. Perquè és niñateo, però niñateo típico Eurovisiu, però no és un loop que a mi me sona fatal i tal, i superartificial, que no escoltaria. Artificial fades. Sara Bonici sempre seràs famosa i me da igual. Però el loop me sembla superantiquada. Sí, sí, sí. En plan, esta me sona actual, més o menys, però jo què sé. Això és una... perdó, una versió una mica descafeinada d'Aitana. Lol. Ho sé, Aitana és Aitana. Perdó. Però en plan, això ho podria faltar en la ràdio jo. Venga. Besame. Celine Van Gil, La Casa. Me gusta. A mí me gusta. Yo creo que estará moviéndose todo mucha salsa, mucho latineo, ¿no? Pero yo creo que es lo que requiere. Y que també és guai que el Benidorm Fest s'obri a nous estils musicals. Jo estic així. No sé, m'agrada. Ella me dona vibras raras una mica Chanel, en plan talento descubierto casualmente, que de repente tiene un bopardo.
Me huele raro. Però ella, per exemple, en aquest cas no ha sigut escollida a càsting. Bueno, dedazo de l'Alfred. Bueno, però no, dedazo no, la va escriure amb ell. Bueno, però no sé, em fa olor raro. Bueno. Que m'agrada la cançó, i molt el seu projecte no puc dir que m'agrada perquè no l'ha connectat. No té projecte. Però per això me pareix raro. Ja. No sé, necessito d'on agarrar. I jo estic molt suspicaç. Sí. Però bueno, està guai. Chica sobresalto. Mala feminista. Jo la cançó me la fiqué pel cul. Sí. Però... Em falta com un puntito más, saps? Sí, a veure, una cosa, jo sempre dic, tots sabem el que ens agrada. En el cas de Mala feminista he de matisar. Quan jo dic sí, hem de votar el que ens agrada, sí, però també sabem el que per a nosaltres ressalta. Jo després d'escoltar totes les cançons, per desgràcia, Mala feminista, si l'he escoltat només un cop, entre tot este line-up, se'm perd. M'oblide d'ella. I em sap molt greu, però la cançó és molt bona. Però si fa una posada en escena xula, perquè Mala feminista el que li passa és això, que es perd, però la cançó és bona. Si sap presentar-la, pot ser, es pot passar a la final sense ningú tipus de problema. Sí. O sigui, sí. Un Ana, un mierdón, perdona que te lo diga. Slow-mo es orquesta sinfónica, solado. No, i ja basta de la tonteria de sí, no sé què és un bopardo. No és un bopardo, tens d'estar-me al costat. No, i que vaig a dir una cosa, és que... Bueno, no, és que no vaig a parlar de la lletra perquè Slow-mo, bueno, en fi. Bueno, pues jo puc parlar perfectament. Slow-mo, com a lletra, me parece un truño. Però, exacte. Com a fan de les Tanxugueires ho puc dir, perquè les Tanxugueires ho criticaven. Me la pela. La cançó de Slow-mo, com a lletra, és una merda. Una Ana més de lo més. Però una Ana és més mierda, em refereixo a que... Estamos pegados como chicle. Perdó, ja està. Te endulzo la cara cojuda, mengo. Sí. Perdona, però això era camp, perquè si traduixes este hecho, el squirting en la putíssima cara, és supergraciós. Increïble. No, però jo el que ho comentava l'altre dia amb un amic. Comences tal i de cop la part ràpida. No l'entenc. És veritat, és com un nightcore. Sí. És com quan la Julieta acaba els concerts amb Ens besem versió Speed Up. El que jo no entenc, el que jo no confio tant és, vale, la part que és més lenta, vale, però és que jo la veig, en plan, vale, de que ella tiene les capacitats per arribar, però és que jo la veig que quan la canció s'acelere, entrarán los coros, se marcará un minutazo de baile, en plan, Aritzaren, y pasará perfectamente a la final sin ningún problema, habiendo cantado uno de 3 minutos. Però, ja... Saps? Sí. Perquè tots sabem que arribarà la part ràpida i se va ahogar. I la tia no va ser tonta. Si s'ahoga no la va cantar. Bueno, pues que se faça un hadise d'un tec-tec, només que la cançó és una merda. Ja. Can you feel the manjar temazo? És bope. Amor barato. Pues això, ja ho diu la cançó. Siguiente. La pena. És divertida, és graciosa, és perfecta. A mi m'agrada molt. A mi m'agrada molt el concepte que té ella de dir lo castizo no solo es facha, lo castizo es de todos. I anem a portar-ho a per tothom. M'encanta. Eres divertida, eres graciosa, és un chotisco platango electrónico bob, las castañuelas por el culo, i ella ha dit que farà una escena que estarà entre lo gay i lo facha. Perfecta. Això és una cosa que... Bomba. Si aconseguirem parlar alguna vegada en ella, és una cosa que vull parlar amb ell. Que podria parlar i me faria molta il·lusió. En plan, la idea de com concebeix ella a Espanya, no sé què, la tradició, mesclat amb lo LGBT i tal, però crec que podria eixir una conversa xula. Sí. Que nosaltres que també ens agrada molt parlar d'això i tal, que som monotema, quasi, sembla. En plan, jo que sí que és veritat que estic més incòmode en aquesta idea de parlar d'Espanya i tal, crec que podria ser una conversa xula. O sigui, jo també estic en aquesta idea incòmoda de parlar d'Espanya, però sí que m'agrada de la tradició portar-la a tothom, saps? O sigui, la tradició, jo això ho veig un poco como con los carlinos y los liberales. No, la tradició no només és carlista, la tradició no només és facha, és de tots, pues eso. No, i això ho deia també molt bé i ho diré sempre, la Maria, ja li ho vaig dir a la Carmento i ho diré sempre, la Maria ho diu, la cançó tradicional és revolucionària, perquè la pot fer tot el món i és popular. Exacte. I és això, en plan, evidentment, la copla va arribar al punt que va vindre Franco i la va institucionalitzar, però abans era popular. Exacte. La cançó, jo què sé, els cants de batre els cantaven els agricultors quan anaven a agafar coses, i així de Catalunya no conec res, però més de lo mateix.
No, sí. Per això. O unes d'Albades. En la Fira Popular, en el Naventos de la Plaza, cantaven Albaes, pues igual. Pues eso. Perdó, ya está. La Pena es La Pena, increíble, m'agrada moltíssim. Sona tradicional, però sona 2025. Sí. Bueno, però és que ara mateix és el que va dir també la Glòria Rivera. Aquí no fa tradi. Però tornem una miqueta al que vam parlar amb ella. Però si el fas, fes-lo bé, i això està ben fet. Sí, això està molt ben fet. I vull destacar una cita que va fer ella, que em va ser increïble. Jo vaig aprendre a produir perquè no volia que ningú home tingués el control de la meva música. Molt ben fet. Divertida, graciosa, perfecta, increïble. Per a qui mos estigui escoltant, estaven fent xasquidos, aplausos en gay. Sí. Jo em vull comprar un anell com el de la Carmento, que sigui una castanyola. Ai, sí! Li hauria d'haver demanat on el va treure. No lo ves, Henry Sandler. Pues me encanta. Es un baladote que yo conecto con él. Me gusta. Em passa potser una mica com Chica Sobresalto, potser. Se me desdibuja, sí. Sí. Només d'estudi, però també t'he dit que esta balada és la típica que has de plenar. Sí. Com Estonia l'any passat. O la puesta en escena del Roger Padrós, que fue increíble. Sí, y era lo que te pedía la canción. En estudi se desdibuixava, però fas la posada en escena xula. No dic llenar-lo en plan Saint Pedro amb les bailarines de burlesque. No, dic plenar-ho en el sentit de fer una cosa que a ti te cridi l'atenció. Exacte. I fer-ho molt bé. J. Caballo i bien Isabel Pantoja. Slow-mo, no m'agrada el que fas, però ho fas molt bé. Fin. Ja. No m'agrada, punt. I la copia l'estribillo a Mónica Naranjo. Ja està. Kingdom, me gustas tú, eres divertida, eres niñata, eres graciosa, eres perfecta, me encanta, son els mantras d'aquest any i és una canció niñata que jo me estoy introduciendo mucho. A mi lo que me sap greu és que ells, no sé, tenien capacitat per a fer una cosa pot ser més ambiciosa, que no vull dir que això siga roïn, però, per exemple, vull que Gallo, l'any passat van enviar Confieso, que a mi m'agrada molt, i això em sap greu que s'ha quedat com a medio gas. Sí, vale, és divertida, és graciosa, i de fet, ho estan portant molt bé el tema de la promo. Sí. Però em fa ràbia. Perquè són capaços de més. Potser la posta en escena també és Bob, saps? I també ho acaben de donar-li el twist. Quan sigui un dance break, també. I jo crec que ells se poden, no dic ultrapegar, però amb aquesta cançó, si se mouen bé, cuidao. Com ja estan fent. Sí, pot quedar, en plan, pot tindre impacte fora de Benidorm Fest, que també al fi de comptes ells és el que porten buscant molt de temps. La Cube, loca por ti. A mi m'agrada molt. Jo crec que és el nostre We Will Rave, un poco, sí, de momento. Però me chilla bacalao. Sí. Vale, és molt descafeinado, molt pop, molt tal, però me segueix chillando bacalao. No és We Will Rave, perdó, que We Will Rave era com pensa un cantant de pop que és una rave. Sí. Que no vull dir que siga roïn, però no me semblava tan autèntic, podria dir. No ho sé. Però encara així, a mi me mola molt. I la gent s'estava dormint en ella. Jo veig abans Dark Horse a la Cube que no a una Anna. Literal. Artista de llorar. Perfecta. Però a mi abans era la meva guanyadora i m'agrada molt, però ara estic molt amb la pena que la tinc molt en bucle. Artista de llorar és per a posar-se en un moment que quiere escuchar una cosa Yo potente. creo que Artista de llorar ens pasará un poco como pasó en su momento a Blanca Paloma, que era como, tothom la tenía ya, sabía que iba a hacer buen show, pero con la puesta en escena tothom vam dir, va a ganar y ya está. Me fa por per la Melody. És que la Melody, cuidado. Bueno, ara en parlarem. O com li dic jo a Twitter i a tot arreu, perquè em fa molta gràcia dir-li pel nom de pila de Melodia Ruiz. És que per mi em fa moltíssima gràcia. Lo graciós és que hem de posar el cognom perquè si poses només Melody no saps si parles de Melody o de Melómana. Que hi hagi dos Melodies me quedo tiesa. Melodia Ruiz, para los amigos. Pues eso. Jo crec que estarà guai. I jo vaig dir, jo quiero una performance que comenci en plan ella como Malena y quien tenga de la referencia de cine, es que no me suena. Mónica Bellucci, eso. Pues eso. Y que luego ya sea Bob. Y que ella ho ha dit, que habrá baile. O sea que se viene. Bueno, estarem sintonizant. Lucas Bunt, te escribo en el cielo, que se había muerto su abuela un 13 de febrero en el escenario. Em passa una miqueta, salvant les distàncies, si realment no tinguen res a veure, como a José Otero, en plan, soy consciente de que estoy cantando algo súper triste y que voy a hacer llorar, y a partir de tener estas pretensions como que desconecto de la canción, que la cançó és molt bonica, i de fet me pareix molt guai, però no sé,
no és tan pretenciosa ni molt menys com la de José Otero, perquè la de José Otero jo era increïble. Per cert, José Otero ha escrit la de... A part, ha escrit la de Viene Isabel Pantoja, però ja està. Com? Viene Isabel... Ah, coño! Vale, les sigles. Pink, tienes en inglés. Quan en Twitter va dir J. Cabello parece buena, no sé qué, es mi favorito de este año. Y le respondí yo, claro, como que es el autor de la canción. Y me bloqueé en Twitter. La peli es súper fina, dius una minia y te bloquea. Wow. Increïble. Com Sagitària. Que t'hagi bloquejat per la meva culpa, increïble. Què estava dient? Lucas Boone. De Lucas Boone. La cançó és molt bona, però me passa això, que desconecto perquè escrivint-la me dona la sensació de que ell és conscient que te voy a hacer llorar. I això a mi me jode. En plan, l'altra, la de No lo ves, la veig com sin pretensiones. I aquesta potser se'm queda una miqueta així. Mauet, rayo de... Com a castellonenc demane perdó, ja està. És que Mauet viu a Castelló. És que no ho entenc, en plan... ¿Por qué no has posat para poner una en italiano, ¿para qué no pones una cooficial? Es que no ho entenc. Que l'any passat vos van enviar copio traidor i ara se separen. Raiden. Ara ho parlarem, això, carinyo. És mala. ¿Vale? Es como que intentas este pop 2000ero italiano, pero que se queda como a medio gas y es una cosa camp. Ja, però no és el que diem d'Otenora, però què le debe Televisión Espanyola a Magot? Perquè no m'ho crec que la gent ha agafat a ell i no a altra gent. Que siga, bueno, això és discutible, que hi ha més cançons així, però no me crec que siga de les 15 millors. Total. En plan, les altres, jo què sé, Kingdom, vale, se diu que tenia com quota per la elecció interna i tal, pues bueno, l'han colat per això, però pots justificar que és bona. És bon producte per a lo que és Benidorm, o jo què sé, la Melody me jode, però bueno, és cara televisiva i tal, puc entrar, que puc comprendre que com a perfil i tal el vulgues tindre dins, però Magot no se sosté per cap lloc. Siguiente, camino de asfalto, camino... No sé, és que no Diamante. No l'he escoltat. Soy la Queen. Pues I'm a Queen de Melómana. Pues... Melody, la que no es la Ruiz. Ah, no, Melodía. No, esta no es Melodía Ruiz. No, ya, Melodía, la que no es Ruiz. Pues Melómana. Sofía pues. Cristo. Por ti existo. O Lidia San José. José, hazte muchos pasapalabras. No sé. A mí me agrada, no sé, es agradable. Sí, es camp, també un poco. Camp, però pel tipus d'interpretació que té. Sí. No me pareix mala cançó. Saps que la veig fent un dance break? La veig fent un dance break. Com no faig afrobeat. Exacte. Com vole. Pues no ho sé, jo crec que m'he d'esperar. M'he d'esperar a veure-ho allà perquè és d'aquestes cançons que estic com... no sé, saps? He de mirar-m'ho. Que se puede colar en la final, jo la veig en la final. Seria camp, però està ahí. De quarta posició, d'aquestes de... Ai, i sí. Sí, per què no? Exacte. I llavors, ara sí, la que està giving en la foto Torre de Pisa... Una ribas valiente. Va, anem a rajar. La cançó és una merda, la de Melodía Ruiz. Perdona, sí, ja està, punto. Bueno, estem parlant de Melody esa dia. És el que diem sempre. Aquesta cançó me l'envies en 2008 i digo, és revolucionària, és divertida, és graciosa, perfecta. Però de 2008 quants anys han passat? 14. És que t'he de dir una cosa, a mi em sembla més actual Amante de la Luna. Sí. No sé. No, és que hem de reflexionar. Tu has dit 2008. Si en 2008 haguera nascut algú, ara mateix tota l'escena pop catalana li tiraria fitxa a esa diva si haguera nascut en 2008, perquè tindria 14 anys. Bueno, l'escena catalana repetera. És que és per a reflexionar. Bueno, també. Però bueno, el que estan dient, que aquesta cançó, no sé... Què? Està molt antiquada, amb perdó. I és el que estàvem parlant abans de començar a gravar el podcast. La Melody té unes tables increïbles. Sona en directe com sona la gravació. Però el debat no és tant si la Melody és apta per anar a Eurovisió o no. El debat és que la cançó és una merda i que es nota que és un descarte i que no representa la Melody. Bueno, realment sí, i és un problema que té ella, que no sap evolucionar. S'ha quedat en uns codis que estan antiquats, jo ho sé. En plan, pot ser molt divertit, molt graciós i molt disfrutona
qué sé yo, la de Mujer Loba, que, escolta, yo me la ponen de fiesta y pues jiji jaja, como postureo. Todo, ¿sabes? O si yo, como esa diva, yo me la ponen de fiesta, jiji jaja. Però per a mi és antiquada. Clar. I està manejant uns códigos que ja no. Però és antiquada pejorativa, sí, perquè la de Sonia i Selena és antiguada i no és pejorativa. Però també te dic, no, per a mi sí que és antiquada, una mica pejoratiu, pero hay una diferencia en la actitud de las canciones. Sí. Les Sonia y Selena vienen a pasárselo bien y vienen a hacer bolos. Y eso sí, me parece perfecto. Es verdad. Pero la Melody dice, vengo aquí a comerme el Benidorm Fest y vengo a ganar y llevo la mejor canción. Perdó, però a mi no la portes. Exacte. No és el millor pack i no és la millor cançó. I que ella estàs en uns codis que ja no funcionen. Com a artista és indiscutible. Sí. I això ho acceptem perfectament. I la Melody del Benidorm Fest és la que tiene las tablas, però más sòlides de todos. Bueno, per a mi la xispa, però bueno, top dos, sí. Home, la Melody porta temps fent de... Saps què vull dir? Sí, vale, a nivell històric i a nivell de temps. De bagaje, vale. Em refereixo. I la Melody és molt professional, bueno, pel que diuen no tant, però en teoria sí, saps? El moment en el Pride en el que tenia beef va ser ella. No, era Soraya. Però vale, és que es veu que quan va anar a tocar a Me Suena, quan no guanyava s'enfadava. Sí, home. Però això es veia el clima tenso. Por eso. Amb la Lolita era? No, amb la Edurne. No, jo ho dic en plan amb el jurat s'enfadava. Amb Marta Sánchez, crec que era. Vale, és que m'estic confonent... No, Marta Sánchez el tenia Edurne, era Mónica Naranjo. És que m'estava confonent amb una altra flamenquita que també s'enfadava molt, que era Marisabel. Marisabel agafava uns cabreos quan no guanyava. Però bueno, que no estem parlant d'això, que estem dient que és això, en plan, la Melody té unes tables molt bones, vale? Però la cosa és que tiene una canción que es nota que li han dit té, però és que és el que dèiem abans, si li haguessin dit una cançó té i que sona 2025 i que representa la Melody, probablement estaríem dient que esta canció és Bob i que potser ens agradaria que fins i tot pogués guanyar la Melody. Perdó, la Angie ho va fer bé, a mi me cayó la boca, sí, vale, se nota que és un, no diré un descarte, però se nota que és una cançó que t'ha posat Thomas Gison, això sona a Melody Festival en second hit. En plan, que tenen 4 hits, bueno, da igual. Sonava Melody Festival, però bueno, representa l'Angie, més o menys és actual, funciona en el context d'Eurovisió, a ella li pega molt perquè és rotllo emo i tal, me va callar la boca, va fer una bona cosa i damunt ho va presentar superbé. Però estos codis no me funcionen. Ja està. Exacte. Sin más. I finalment trobem a Sonia y Selena, que es el que veía. Las SS. Las SS. Ellas vienen a pasárselo bien. Sí. A ver cuánto duran juntas, porque el clima tenso entre ellas se nota. Un clima més com les Azúcar Moreno. Realment. Les Azúcar Moreno versió trash. Són bueno, trash no, però... A mi em semblen perfectes. Jo opino que guanyin i que les enviem i els hi posem un 24 hores a veure com se moñan entre ellas. Està perdent diners, RTV. Jo a mi per camp que guanyin, me da igual. Sé que no pasarán a la final y me joderá mucho. Pero con postureo, perdón. Sí, pero como mínimo lo habré vivido y me lo habré reído un rato y ya está, ¿sabes? I passat bé, perquè elles venen a passar-se-ho bé. Clar. És com, salvant molt les distàncies, perquè no fan el mateix ni de conya. La Leticia Sabater, ella viene, hace su cosa y se va. Sí. Sonia y Selena igual, no en el sentit tan pejoratiu, perquè Leticia Sabater està enxufada per clau, tal. És una cançó divertida, és una cançó guai. És niñata. És niñateo i tal, i mos agrada. I elles venen a passar-se-ho bé i es nota. Sí. Ja. I que si guanyan, pues mira, pues ya anirem a Eurovisión. Y que también que sí, que se han creado la narrativa esta de fuimos en 2001, no sé qué, no sé cuánto. Un poco potenciada por mí, porque les envié por DM fa molts mesos que se presentaran al Benidorm Fest. Però, i me la trobé en el AVE. Però parlem molt de 2001, però elles han tingut... Bueno, ara expliques lo del tren. Però dic, parlem molt de que elles fueron en 2001, no sé què. Elles han tingut molts hits. Sí. Deja que mueva. Esta també és hit. I han tingut 2 o 3 que mon pare diu, no sé quién son Sonia y Selena. I pues les cançons de mon pare i Celesta. Exacte. I no és una niñata, perdó. Per això... Bueno, lo que deies ara després. No, da igual, crec que sí que ho vam explicar, lo que em vaig trobar Sònia en el AVE del dia abans de la presentació dels concursants del Benidorm Fest. I lo més important... Que li vaig anar a parlar i es borde. No. Ah, que té las cejas pintadas, es verdad. Se las tapa con pegamento. Cree que se las tapa, se notaba la arruguita de la ceja. En fin, pero da igual que es madre, en fin, pero es eso, ellas vienen a promocionarse y a pasárselo bien. Sí.
Eso sí, que Melody y Selena siguen los grandes nombres de la edición. Ja. Me falta algo, saps? No sé. Però bueno, estarem veient. No havies dit tu que tenies la foto del reparto de semis? Ostres, la tinc allà. Me da igual. Si no, ja ho parlarem en el pròxim capítol. També volia comentar, Dance Breaks ho hem comentat, total, lo dels escenògrafos, què passava? Que els escenògrafos, el de Teresa és el mateix que el de Bad Gyal, i llavors també la de la Xispa era algú també Bob, però no me'n recordo qui era. No, però lo de José Pablo Polo és mentira, eh? Sí, ja ho sé, no, però era algú Bob. ¿Paje o no? No. De sobte me dius el de Zorra, me vuelvo loco de mal. Bueno, lo de l'escenografia de Zorra és una cosa que así no se comenta. Vaig a buscar. Mentre ves parlant de Marala. Vale, no, lo de Marala encara no. Ves dient. El dia 15 tenim roda de premsa de Benidorm, per a qui no ho sàpia. I jo volia fer una miqueta de... ara no ho diré, no me saldrà la paraula. De llançar suposicions a l'aire. Per què? Perquè el dia 15 s'anuncien els presentadors. Què passa? Mira les fotos de l'escenògrafa de la Xispa. Uau, no sé qui és. No ho sé, és que jo ho he vist. És supercunti. Sí, sí. Bueno, el que dic. Diran els presentadors de Benidorm. I què passa? Que només estem acostumats a que abans de 9 anys els digueren. No. Sí, abans de 9 anys els deien, o els deien molt abans. Els deien després de Nadal, sempre, però com la setmana després. Bueno, però és això, en plan, abans de 9 anys ho teníem ja dit, i ara, fins una setmana abans, no sabem els presentadors. Llavors és molt estrany. Teoria. Què dona jo? Que encara s'està barajant qui serà. Sí. O que han tanteat a algú totxo. Important. I clar, dic jo, qui podria retardar-ho tant? Algú de les campanades. La Lara Chus o el Broncano. Sí, la meva aposta, Inés Hernán Broncano i Marta Sánchez. El toque castizo de Marta Sánchez. Podria ser. Però la Inés Hernán jo no sé si tornaria a posar-la en Benidorm. Per què? Perquè si la van retirar, amb lo bé que funcionava. Però la Inés Hernán sigue en plantilla. Ja, és veritat. De fet, està convidada als Maestros de la Costura. I de fet, va guanyar Masterchef. Sí. Per això. Però no ho sé, me pareix raro. No ho sé. Igual la tenim per allà, perquè si també ha fet promo de Benidorm en TikTok. Per això. Que per ser la reacció de Melody és arriba. Estan nosaltres. Increïble. Pues eso. I també se sabrà qui seran els jurats. Se sabia? Se sabrà allà. Clima tenso. Quan siga la coreógrafa de Tu cara me suena. Well. Otra vez. No, porque Vicky Pérez es la coreógrafa. Vicky Pérez. No, Vicky Gómez es la coreógrafa de la Chispa. No, perdón, Miriam Benedites. Sí, Hitler. Para los amigos. Quan sigui Lolita Flores de golpe. Uf. Lolita Flores donant-li el 12 a Melody per fort. Perdó. Clima tenso. Vale, algo més a parlar de Benidorm? Els repartos de semis no ho hem vist, mala sort. Vale. El tema Dance Breaks ho hem comentat, els escenògrafos... Siguiente, venga. Bueno, espera. També l'altre dia jo vaig acabar en... Mala la de... breakdance, també conocido como breakdown, o tengo las venas demasiado largas. Bueno, no, això queda molt lleig. Da igual, no vaig a recordar perquè me fa pal editar. Com les venes. Per què? Perquè així de gratuït van dir les Marala que se n'anaven. Y me vaig quedar tiesa, que se había muerto su abuela el 12 de febrero, ¿qué dices ahí? Bueno, no me recuerdo cómo era el meme. I ningú s'ho esperava, i de fet és que no han anunciat res. Jo he de dir que si s'haguessin presentat a Benidorm s'haguessin retirat abans. Lo tengo claríssim. Si les hagueren elegit. Això. He elegit que l'any passat van enviar copio traïdor, i és una cosa que jo vaig dir hasta el final de mis tiempos. Van col·locar abans caliente que copio traïdor, i això és una cosa que no voy a perdonar en mi putíssima vida. Raiden, estàs en mi lista negra. Bueno, no, Raiden no, que de fet Raiden les apoyava. I va fer promo de copio. Bueno, Miriam Benedite de les Huesos. Què anava a dir de les Marala? Així, no han anunciat single de comiat, els concerts final de gira, ara de repente els han canviat el nom, són singles, concerts comiat, que sí, vale, són molt simbòlics, el del Molino, el de Torrent, el de Mitjons, uau, vale, sí. Però està molt raro. En plan, ningú ha dit res, no han donat cap explicació, la Sandra segueix a la seva bola en el projecte de solista... No entenc res, realment, del que ha passat.
No sé, sin más. Jo crec que és un punt de aparte que de tant en tant faran alguna cosa. No, però... Ens donaran migajas. Bueno. No ho sé. Ja no ho sé, és algo molt raro. En plan, podria ser tan fàcil com dir tenim cadascun un projecte de solista, perquè sí que és veritat que la Sandra Monfort ara ha crescut molt i igual no ho pot compaginar, no dic que no. Llavors dic, jo que sé, igual és que no pot compaginar-ho ella, llavors decideixen dissoldre's perquè cadascuna vol fer el seu camí. No ho sé, però és que no n'explica res i ha sigut tot com molt gratuït, així que no sé. Estrany. Ja està, només volia dir això. I és això que no tenen tampoc single de comiat. Què deu haver passat ahir? Ho veurem en Sálvame Mediafest. Ojalà. Vale, seguint amb actualitat ja no homosexual, anem a parlar... Bueno, homosexual. Ja. Bueno, anem a parlar d'unes cosetes que estan passant últimament en el món i que realment ens ho prenem molt a conya, però és bastant serio. I és que el presidente electo Naranjita la Lía, Donald Trump... Naranjita la Lía m'agrada molt. Donald Trump està amenaçant com a varis països atacar-los militarment o ficar-los aranzels enormes si no els hi donen el que volen. Què vol Donald Trump realment? Pues, per exemple, vol quedar-se amb Groenlàndia, que pertany a Dinamarca. Llavors també, no entenc per què vol atacar México, però bueno, en fi. Algo de petroli segur. Segur. No sé. També vol quedar-se amb el canal de Panamà perquè els hi cobren molt. I llavors també a Canadà se'ls vol annexar. Què realment jo estic veient que vol fer Donald Trump? Pues que es vol fer un coixí de força per si algun dia s'ataca per Rússia. Ja. Què passa? Jo penso que realment aquí què està passant? Realment vol Donald Trump en plan el nostre enemic és Rússia? Jo començo a veure cada dia més que els Estats Units són el nostre enemic. Ja. Bueno, realment és que jo lo de que la UE siga el juguetito dels Estats Units per la guerra de la OTAN... Jo segueixo pensant... Jo vaig estar parlant i potser és que realment Donald Trump vol dissoldre la OTAN perquè no li surten a compte. Pot ser, no dic I que per això està intentant atacar a Dinamarca. O amenaçant. Jo no crec que arribi a atacar a ningú perquè és imbècil. No ho sé dir-te. Bueno, però jo crec que ha de tindre algun consell de guerra que li diga amor. Jo penso realment que atacar a Canadà i a Dinamarca no li surt tant a compte als Estats Units perquè són països que són molt pacífics però tenen uns exèrcits molt forts. Per tant, clar... Però també si tu creus que Donald Trump realment potser en realitat vol atacar Europa d'alguna manera perquè té moltes bases militars arreu del país, arreu d'Europa i li interessa alguna cosa. No ho sé. Però a veure, les bases militars que té són... Espanya. Espanya té tres, no? La de Rota, sí. La de... Una Sòria. La de Galícia té una altra, no? I una Mallorca, crec. Vale. Bueno, da igual. El cas que jo crec que el que va passar és que d'una vegada per totes Europa ara hauria de dir vale, ens aprèn dels Estats Units i hauria de reneixer una Europa que anés a su puto rollo. Saps? Però també te dic amb el tipus d'ultradreta que tenim ara a Europa. Ja. Que és super filoamericana, no, americofila. En plan, la ultradreta, sí, rollo Vox, rollo Fratelli, crec que també és així. La de Le Pen no ho sé fins a quin punt. Però són com filles d'aquest rotllo estatunidenc, després la dreta... És que hi ha moltíssimes ultradretes, Però clar, la dreta espanyola li fa molt el joc a Vox en aquest sentit, les dretes dels altres països també li fan molt el joc a Vox. Jo crec que també... Tenim la batalla molt perduda. No, però jo crec que el fet bastant diferencial de tot això és el tema en Groenlàndia. Ja. En plan, en base al que passi això, pot donar un relat o un altre. Al cap i a la fi, Groenlàndia és territori europeu. Saps què vull dir? I no crec que d'esto... A més, que a mi em sembla molt heavy també en plan, lo que ha dit Donald Trump, tipus, hem de deixar els groenlandeses a veure si volen ser estadounidenses o independients. Però això també ho va dir de Canadà. No, però llavors també van dir els groenlandeses, no? Nosaltres volem ser daneses. Clar, i clar, se queda tieso, en plan, pues, ¿qué te va a decir? Però és que tu abuela muerta un 13 de febrero, pues clar que te van a dir els groenlandesos que volen ser danesos, en plan... És que també a mi em fa molta gràcia el mapa que diu Canadà serà l'estat 51 i no et dones compte que Canadà també és un país format per estats més petits. És com que es nota tant que no coneixes el res. A mi també em fa molta gràcia pensar que un dia pugui Canadà ser annexat als Estats Units i Mèxic també, perquè llavors podríem dir que Nord-Amèrica és cum. Canadà, Estats Units i México.
Ho sento, és que està aquesta imatge al meu cap. No ho havia pensat. Uau. Però da igual, en plan... Canadá usa México, claro. Pues eso. Da igual, en plan, no sé. En tot cas, Canadà ha amenaçat que si els intenten fer alguna cosa, els tallaran el subministre elèctric als Estats Units. Pantoja pelo, és veritat. És veritat. O sigui que en qualsevol cas, realment ens estem prenent molt a conya, però es pot armar bastant forta. Saps què vull dir? Ja, bueno, ja arriba un punt. Oye. Jo ja tinc tan clar que el 50 no arribem per l'escalfament global que mira, si me mata una bomba, pues me hace un favor. Pues literal. Així de clar ho dic. Pero que me dejen ver a Sonny Selena en el Benidorm Fest, por favor. Las SS me las respeto. Exacto. @lema. Perdó. Pues eso, no sé, ¿tú què en penses de tot això? Jo és que de geopolítica també vull una miqueta justa, però em pareix, jo crec que és més ser un milhòmens, és a dir... Humiliation King. No, ser un milhòmens és ser com vaig amenaçant i vaig dient que faig més de lo que tal. I només és això, amenaçar per amenaçar i... Però aviam, ja també... Està. També jo crec que és el que tu dius, fer un missatge indirecte a Rússia. Sí. En plan, com voler traure... Sí, múscul. Però te voy a decir, és que jo segueixo pensant que el problema als Estats Units té una mentalitat que no està sent gaire conscient de que no estem a la Guerra Freda, que jo crec que en cas de tenir un macroenemigo, el seu macroenemigo no ha de ser Rússia. El seu macroenemigo, en tot cas, seria Xina. Xina, Rússia i Xina dona gràcies que se la pela tot el que passa fora. Exacte, i jo penso que és una cosa que Donald Trump a dia d'avui encara no entén, que de tenir un enemic hauria de ser Xina, que no estic dient a mi que Xina sea mi enemigo, a mí los chinos me caen muy bien, En plan, China país. No, amic, es verdad. A ver, no, que tener una dictadura, es verdad. Bueno, pero... No anem a ser como sumar y apoyar todas las dictaduras del mundo aunque sean de izquierda. Oye, por favor. Es veritat, es que los tweets de Sumar apoyando a Maduro ya me jodería, yo también te dic. El tema de Venezuela, complicado. Però és tan fàcil com callar-te la puta boca si els observadors internacionals no han dit res encara. Literal. És molt senzill. I parle de Sumar i parle també, amb perdó, del BNG. Inclús d'Esquerra i crec que de... No sé fins a quin punt el jovent de Compro va dir alguna cosa. Però tan fàcil com callar-te la puta boca fins que els observadors internacionals no diguen res. Perquè, evidentment, no vas a apoyar tampoc a l'opositor, que és Milei 2.0. Literal. Però xapa la boca. Si els observadors internacionals no tenen actes d'eleccions... Vaig veure, és que ahir jo vaig arribar a Girona i vaig veure que hi havia una manifestació de Venezuela i vaig pensar, vale. I llavors vaig mirar a Twitter i resulta que ha sigut encarcelado la cap de l'oposició. Jo no ho havia vist. Bueno, i també que el món està fatal amb la situació a Corea del Sur, saps? Ah, sí. Que és camp. En plan, jo me'n recordo un dia tornant de l'autogolpe d'estat i tot això, no? Sí, va ser supercamp. En plan, que per qui no ho entengui, pues a Corea del Sur va de cop el president va posar la ley marcial, no sé què, es va fer com un autogolpe d'estado, no sé, la situació està tensa a dia d'avui. No sé, és com molt raro tot. Que pot ser que ens quedem tots mortajas, Com es va quedar la setmana passada Disney Channel. Uau! La connexió. No te l'esperaves aquesta, Saps quina audiència va fer? Què? La meitat de Telecinco en les campanades. Va fer un 1,5? 1,5% aprox. El fin de Disney Channel, pues ja desitjaria Telecinco, depèn quin programa. No, però realment els canals infantils fan aquestes audiències. Sí. Huipicos... 2 a vegades fa clan. Ah, bueno, sí, veritat, 2% clar. Menys el Super 3, que em fa bastant, realment. Sí, i el Super 3 és molt potent. Vale, pues anem a parlar. Qui no sàpiga, Disney Channel se quedó sin wifi en Acapulco fa poc i ja no el tenim, ja se murió. En plan, el dia 6 a la nit va decidir que apagava el wifi. Entregava cuchara. Doblava la superpilleta, faltava. Y bueno, pues es un antes y un después en nuestra etapa de vida. Yo he sido muy feliz viendo Disney Channel a las 3 de la mañana cuando no podía dormir, cambio de clase y Art Attack. Wow, Jordi Cruz. Jordi Cruz, el bueno. El bueno. També te dic, semblava una mica Bord de Benidorm. Semblava.
No vaig parlar amb ell. A mi em va saber greu que Disney Channel se fuera de viaje, la verdad. Ya. La gent ara dient, no, es que no entiendo por qué ha cerrado. Hombre, es que si a los niños solo les dais el móvil, que van a ver la tele. No, també és perquè Disney volia reforçar Disney Plus. Sí, no, també. Perquè està con les subscripcions així, que està pujant el que costen i tot per a que la gent compre. Yeah. I crec que també ha posat límit de pantalles. Això no ho sé segur, No ho sé. Però bueno, què sé. Però da igual, el cas que ha sapigut greu i com a les seves últimes setmanes era com una programació dedicada als nens del 2000, que era bàsicament qui la veia, no? Sí. I van fer pues, totes les pel·lis, tots els finals de les sèries i casualment Disney Channel va acabar amb el final de Hannah Montana. Exacte. Y me pareció increíble, la verdad. Luego la gente se quedó muñeca porque a las 12:02 pues se creó otro canal que era Squirrel y pues ardillista, supongo. Bueno, creo que es como una mena de... De magazine, de pelis, sí. Sí, algo així. Pues es como, bueno, pues vale. En tot cas, Disney Channel Bob, quines són les teves pel·lis favorites de Disney? Pel·lis favorites? A mi de Disney dibuixos m'encantava Hércules i de Disney Persones ara diré quina és. Disney Persones, sí. A mi la de Goofy e Hijo m'agradava molt. No, em referia de persones reales. De dibuixos, vale. Goofy e Hijo m'agradava molt. Va ser una de les meves pel·lis faps, no broma, i Hermano Oso. Hermano Oso és Bob, Que ja no me'n recordé de la trama ni res. Hermano Oso crec que té banda sonora Roser, Vaig a mirar-ho, però a mi em sona. No ho sé, crec que era Roser, però vaig a mirar-ho. I de persones, m'ha vingut al cap i se me n'ha anat. Quina era? A veure, Camp Rock m'agradava molt. Però és Camp. Però hi havia una... quina era? Da igual, se m'ha oblidat. Hermano Oso, efectivamente, de banda sonora Roser. Espíritus. Uau! Ja em sonava. La d'Espíritus, uf. Pues és Roser. Mami. A mi m'agradava molt de personal. Vale, ja sé quina és. Efectivament, les Cheetah Girls, increïble. Barcelona no va ser creada pel romans, va ser creada explícitament perquè les Cheetah Girls fessin la pel·li aquí. O sigui, I ves el videoclip. Exacto. A mi el fet es que las Cheetah Girls para mí lo fueron todo, en plan, increíble. Yo volia venir-me a viure a Barcelona por ellas. No, en plan, yo quería ser una Cheetah Girl. ¿Qué? No l'has vist mai ja? Bueno, en fi. A mi hi ha una part de les Cheetah Girls d'una cançó que em fa moltíssima gràcia, que potser te l'he ensenyat 30 cops, ¿vale? Sí, el moment finestra. No moment finestra, el moment agujero de cruising. Vale, però posa'ns en context... De què va les Cheetah Girls? Sí, vale, les Fifth Harmony dels 2000. Efectivament. Fifth Harmony. Entre les que estava Raven Simone. Fox en parla. Raven Simone és? La de Raven, la de les visiones. Sí. Pues Raven era una de les meves sèries fab. Era molt bona Raven. I la sèrie aquesta de... no, però esta és de Nickelodeon, vale, no res, en plan... Raven Simone, saps com es deia les Cheetah Girls? Galeria Garibaldi. Que era italiana, ja no ho sé, però em va fer molta gràcia, l'altre dia quan la vaig reveure. Pues eso, bàsicament una... Bueno, jo era molt de High School Musical. És que és Bob, la Sharpay és Bob, Ai, hem de parlar... La de Sharpay, la pel·li de Sharpay. Espera, ara ho parlem, deixa'm parlar primer de les Cheetah Girls. Bueno, el cas és que són un grup d'amigues que es venen a Barcelona a un concurs, ¿vale? De talentos. Entre las que es troben a una noia que es diu Marisol, que és interpretada por Belinda... ¿Sabes quién es Belinda? Sí, me Vale, pues esa. Y que las quiere separar, bueno, por órdenes de su madre para que ganen el concurso. Pero ¿quién es mi momento favorito de esta peli? Cuando están paseando por Barcelona cantando un temazo que es Strut y van y llega este momento, que eso es Montjuïc, ¿vale? ¿Sí? Carlos. Pero estoy buscando quién es Belinda. Belinda, sí, esta. ¡Oh, esta! ¡Clar! Hòstia, surta la peli, sí. Vale. Belinda, la de Te voy a esperar, de Tadeo Jones. Veritat. ¿Ves que això és Montjuïc? Sí. Vale, pues això és la font màgica, este momento cruising. Pero eso es Ciudad Bella, ¿no? Pero ¿por qué mira el agujero ese donde seguramente me ha dado un vagabundo? Es que es camp. Da igual. Ay, el Parkway, es increíble esta parte. No, pero el moment Espera. guitarrista. És que no sé si posar el micro perquè mos tiraran per cop. Per això l'estic separant. Vale. I ara estan en els pilars
És que és camp. Amb la sargantana de Gaudí fent baile sexy. És que ho hem de comentar, perquè no es pot posar. Vale, ara estan en les escales assegudes del Parc Güell. Ja deia el guitarrista ligando con Raven Simón. Quan és lesbianota. Ja de cop estan al Born perquè el Parc Güell el Parc Güell i el Born estan al costat. Sí. Ara estan les zones borratxos. Això és el Born. Sí, al darrere de las niñas con uniforme, un pintor random. Però a mi una cosa que m'agrada molt és que Disney va fer investigació de com era la gent d'allà, perquè hi ha un moment on apareixen uns iaios i tu dius, estos iaios són típics catalans, mira. Estan com en les Rambles, vale. parlant de Picasso, que és camp. I hi ha Aqua aquí, pues... no sé què és Aqua. Aqua és esa. Vale. Esta és Chanel. Esta és Dorotea i esta és Galeria Garibaldi. Són uns iaios típics catalans. Amb les boines. És que sí, és superfort. I aquí ja... Els valencians que no sabia com són iguals que els valencians. I aquí jo sempre pensé que era hot i ja està. Sí, això anava a dir-te. I llavors tornen a Montjuïc perquè el Born i Montjuïc estan al costat també. Però és Bob, la veritat. Bueno, el Born i Montjuïc. Ah, vale, és irònic. Exacte. I després em va al Parc Güell també, que està al Quinto Coño. Exacte, però a mi aquesta escena me parece increïble i és un temazo. Sí. I de fet hi ha una part que hi ha una cançó que la fan com en un estudi i resulta que aquest estudi és un dels hotels de Passeig de Gràcia. És increïble. Uau. En plan, jo penso, els diners que es va deixar Disney per tancar Barcelona per poder fer això, una pasta. Increïble. Bueno, ara també ho fa el Salvador Illa així, Ja. Que bé que va tancar Passeig de Gràcia per a... el Salvador Illa, dic jo, el Collboni. Que va tancar Gràcia per a carrers... per a cotxes de carreres i després el Parc Güell per a una Fashion Week, que també van tirar cement i no sé què merda. I llavors també vull parlar de l'última Bob, que és Amigas Chitas, ¿vale? Que, vale, per qui no ho sàpiga, és que no sé com dir-ho ben bé, el concurs de talentos es feia, jo sé, perquè allà els reis catòlics tenien un palau, ¿vale? I van intentar matar allà Ferran Segó, però és que no sé exactament... Tu sí que saps on és això, no? Sí, en la catedral. No, bueno, per allà al costat. Aquí al costat està... No la catedral? No, això està... Sí, està al costat. Aquí al costat està el Museu Romà de Barcelona. Vale. Que és camp que estiguin cantant Amigas Chitas, però aquí van intentar matar Ferran Segó, el catòlico, i és com camp. Y de cop apareix Belinda cantando que son amigas en castellano. Es camp. Ah, pues pronunciada ese. Hombre, es que es mexicana. Ah, es que cómo le va a presentar bien. Vale, ya está. Pero que van vestidas de toreras y no si esteu fixant. Normal, no estás posando. Van totes... Bueno, esta es la madre galería. Van totes vestidas de toreras. Y es de un Marisol porque no hay otro de esto más español. ¿Veos? Van vestidas de toreras. Bueno, pues eso. Pues es la mejor peli de todas. Estamos juntas. Estamos en un mundo, pues ya está. ¿Dónde estamos? Juntos por la música. Pues eso. Que el Carlos de ella la peli de Sharpay. Es súper Bob, es increíble. Súper guay. Es increíble. Vull dir, l'arc de redenció que va tindre, y mira que yo la odiaba. A mí no, a mí Sharpay siempre me encanta. Yo soy gay por Sharpay y lo tengo clarísimo. Jo al principi, en plan, entenia la Sharpay i me semblava que els altres eren uns aprovechats, i la Gabriela, i després, al final, Disney feia la teua psyop per a que cregueres que Sharpay era la mala. Jo sempre he pensat que Sharpay era la buena, i m'ha sigut igual, sempre. No, però a mi no, perquè jo vaig desenvolupar allà consciència de classe, i Sharpay és una pija, lo siento. Però tots ens queia bé Ryan perquè era gay. Sí. Però jo he de dir una cosa. El Ryan havia d'estar liat amb el xat. A que sí. El moment super homosexual. Sí, quan estan jugant al béisbol. Sí, vull dir, aquella escena tan homoeròtica. Increïble, estava obsessionat de xiquet. No és broma. Quan es canvia la roba. Era super homoeròtica. És veritat. És veritat, ho vaig llegir. Que hi ha una escena en la que tenen la roba al revés. Sí. I després... No sé qui collons els fa liar-se el Ryan amb la... Amb la de gafes? No. No, el Ryan sí amb la pianista, que és lesbiana. Gràcies. Que era la nostra Elsa.
La de gafas estaba liada con la que era la empollona que le encantaba bailar. Sí. Estaban liadas. Sí. A mí no me engañas. En fin, da igual. Y yo he de una cosa que Disney a mí también va a hacer muy homosexual, porque el novio que le ponen a Sharpay en su peli, que es el Austin Butler, que después es el novio de Vanessa Hudgens en la vida real, que ahora ya están separados. Vale, crec... De la Gabriela. Sí. Per això a la Winnet le agradaría molt aquest podcast. Yo qué tan he pogut ser la Gabriela. Pues esa es increíble. Da igual, Sharpay sempre seràs la mejor villana de Disney. I parlant de Sharpay hem de parlar de Ashley Tisdale i els seus outfits del 2000. Uau! Ashley Tisdale, per a la gent que no se sap el nom Sharpay. De totes les actrius, sí, Sharpay. Que, per cert, a mi, jo vaig desenvolupar consciència de classe veient Zack i Cody perquè l'Ashley Tisdale feia de Maddie i la Maddie era superconyera i sempre la puteava a la London. Sí. Perdona, la London era un personatge tan camp. Però era molt camp quan li diuen quina és la teva classe favorita? I dice, la upper. I com no vas a ser graciosa. No, quan li van ensenyar lo que era el reciclatge i deia, sí, yo también reciclo, utilizo los billetes de uno como pañuelos. Però tu te'n recordes de l'episodi que a la London li ensenyen a nedar el novio de la London? No. Era mi crush. Mira, és que te'l vaig ensenyar. Bueno, de mentres, perquè és que no vull fer cap tall, perquè si parlem de parlar, he de tallar. Looking at Camp, Right in the Eye, el tema London, el tema Harper... Perdón, abans un paréntesis. ¿Tú te recuerdas la London cuando pierde todo el dinero y se tiene que ir a vivir a casa de Maddie y está haciendo la cama y se le cierra la cama? Sí. ¿Te recuerdas? Vale, no es el meu tipo. Pero si no me recordaba. Vale. Te acabé de ningunear. Sí. Pues eso. Que yo me recuerdo que había el Botones también que iba muy bien. El Botones, sí. Mexicano, le iban puesto un nombre súper racista porque era súper mexicano, que era Esteban de la Rosa Ramírez, no sé qué. El Botones em perdona mica. Bueno, igual me estic enganyant. Y este tiene el del crucero. Es el mismo, Esteban el mateix, pues igual no. de la Rosa. No. Bueno, espera. Mira, se l'he trobat, da igual. No, pues m'estic enganyant. Estava dient el Botones d'algun altre lloc. Pues jo aquí mezclo cosas, pero el Botones no. Da igual. Da igual. No, perquè el Botones que yo recordaba tenía un traje rojo. Pues no ho entenc. Pues no sé, he disociado totalmente. Da igual, que molt bé. Que està la Harper de los Magos de Waverly Place, perfecta. Els seus outfits, el de los patitos... El de los cubos de Rubik. Perdona, hem de parlar del seu single Gorro Socorrido. Sí. Tienes un gorro. Eres un gorro socorrido. Divertida, graciosa, talentosa. Amb la Selena Gómez, amb la Alexi, perfecta. Pero el arco de redención de Alex Russo también... Perfecta. Quan va deixar-se guanyar per a que el seu germà pogués... És que ho vaig veure l'altre dia, sí, que es deixa guanyar perquè el seu germà tingui els poderes i llavors el seu germà ho diu i el fan dueño de l'acadèmia. I així, perquè poc se'n parla que el Justin tenia de novio a la de Buena Suerte Charlie, que era vampira, y la Alex tenía de novio al hombre lobo. Sí. El hombre lobo. Increïble. Perdona, i jo també, jo me'n recordo molt d'una sèrie de Disney que era molt camp, que no sé si te'n recordes tu, que era Pecezuelos. No. Es que t'enseñaré una foto, te'n recordaràs. Vale. Que eran con peces raros que tenían con texturas normales. Vale. Que eren tots bizcos. Vale, que d'esta tens el sticker. Sí, que per mi sempre serà la millor esta i l'almeja era... L'almeja era divertida, graciosa, talentosa. L'almeja jo em recordo un poco a ella, perquè estava enamorada del protagonista, estava loca, i em sento un poco l'almeja. I també la Susi, que és quan es posa bizca amb la textura. Increïble. Pues eso. Però espera, és que ara que has tret a la de Buena Suerte Charlie. Podem parlar de Bridget Mendler i tot el seu arco? Vale. El arco de que ella és licenciada en Harvard i pot ser la teoria aquella de que ha viatjat en el temps. Però jo crec que, o sigui,
Això, de tot això en té culpa Disney, perquè si haguessin potenciat la carrera de Bridget Mendler, ara no seria professora de Harvard. Gracias Disney por hacer juguetes rotos. Exacte. Bueno, ara, com la teoria del viatge en el temps, com? Sí. A veure, explica'm això. Espera. Bridget Mendler, que va treure un single, que saps com es deia el single? Hurricane. Què? Sí, el single debut de Bridget Mendler es diu Hurricane. Com era? Perquè hi ha una que és molt coneguda. No es diu Everyday I'm Losing My Mind. No, però hi ha una que és molt coneguda, Esteua. Vale, com era? La gent diu que com... Ella no ha canviat quasi a nivell físic, i això és veritat. Veus? Mira, Bridget Mendler, el seu single de Hello is my name és... Bueno, que aquí estan totes les de Lemonade Mouth, que jo he de dir que Lemonade Mouth... Lemonade Mouth és molt bo. M'agrada gens. Veus? Carlos. Que he de dir que la que era Radio Rebelde, Carlos. Vale, increïble. És que, això m'ho hauria d'haver preparat. 16 deseos. És una teoria bojíssima. 16 deseos, vale. La meva pel·lícula favorita, 16 deseos, punto. Estava obsessionada. I tu te'n recordes d'aquella que també... Quan acabava la llista amb típex i salien els deseos. Te'n recordes quan una pel·li camp, i ara ho expliques, de Disney, que era protagonitzada per el de Ricitos de High School Musical, pel Chad, que es deia Salta, i era tot de saltar a la comba? No, en plan, em sona el nom i ja. Pues ya está, pues era eso. Com era? Vale, la cosa és, ella és doctorada en Harvard, sí. I en la seva via de Twitter va posar fa temps, actress, singer, Harvard doctorate, no sé què, i després posar al final, time traveler, interrogació. Llavors, vale. La teoria és que ella havia desenvolupat en Harvard una forma de viatjar en el temps i ara després de fer-ho, com que anava enrere en el temps a buscar els moments pico per aconseguir papers. En els magos de Google Place, en Mi perro tiene un blog, que també està? No. No, doncs m'he enganyat, però en Buena suerte Charlie, en Lemonade Mouth. I a partir d'allà després va desenvolupar la carrera, bueno, realment va ser fa poc, perquè si te fixes ja en una de les seues cançons que diu, tindrem una mansió al costat de la casa d'Oprah com els prínceps d'Anglaterra. Què passa? Això va eixir fa 5-7 anys, no me'n recorde. I el príncep d'Anglaterra no se va mudar al costat d'Oprah, en plan el pèl-roig, fins fa 2 anys. Llavors hi ha coses per allà que no quadren i la gent ha començat a desenvolupar aquesta teoria. El pròxim dia me la trec molt més preparada, perquè hi ha moltes coses i a mi aquesta teoria jo me la fico pel cul, és boníssima. És boníssima. En TikTok està súper desenvolupada. Perfecta. El mejor juguete roto de todos es Bridget Mendler y no voy a hacer nada. Què més volem parlar de Disney? Ja està, realment, no? Vale, pues relacionant amb Disney, vale? High School Musical. High School Musical i, per tant, pues anem a parlar de la Wineta. Per què? Perquè fa moltíssim que no fem repàs de singles, de coses que han eixit. Vull dir, no sé, seguís tu, que tu eres el dictador, jo no sé presentar. Pues que la Wineta, no me'n recordo quin dia exactament, va treure un bop, vale? Que es diu DMs, vale? I que és boníssima, en plan, és niñata, és divertida, és que no és camp, és bona no irònicament, en plan, saps què vull dir? No té el punt de camp que té Gork o té Wild. O té... Bueno, no, a mi Wild no me sembla camp, tampoc. Home, los caballitos de fondo. Ai, però a mi me sembla performatiu, no és el mateix. Vale. Hem de fer una taxonomia del camp. Vinga. Camp, cringe, performativitat. Com tot alhora, i parlar una mica. I cunt, camp, cringe, performativisme, tot junt. Has de fer el quadre aquell i el test per veure cap on et situes. Pues eso. A mi em sembla superbona, en plan, és un temazo. I en el videoclip, increïble. En un estadi de futbol, ella anava en moto, tirant-se xampa per la cara. Moltíssim. És com trash però treballada. Sí, no com nosaltres som trash genuí. Desgraciadament. De fet, mis fuentes afirman... ¿Lo vas a decir? No, vale, no ho dic. Lo de la portada? Sí. No, vale, no ho dic.
jo si vols dir-ho. Treu lo del sexo i el papiloma, ja està. Que la cançó del papiloma és molt guai. És molt guai. Joder, pavo. La que va cantar... Pavo, joder. Se decía, se comentava que anava a ser single, però no l'ha tret. Ja està. Igual. És que me sembla molt cap la raó, però ja està. Bueno, segons m'ha arribat, que igual és mentira, però a mi... Pío para todas. Pío. I llavors també pues, una altra personita que ens agrada molt, que ha vingut aquí de convidada, que t'estimem, ha tret una cançó que és La bomba del molino, que literalment la tinc en puto bucle sempre, perquè és divertida, és graciosa, és increïble. És perfecta, a mi m'agrada moltíssim La bomba del molino. Ha estat en Nadal cremant-la. Literal. I és una versió de Rosita Mores. Guapa. Perfecta. Que pues streamegeu també. Sí. I ja està, i després també volíem comentar Tengo un pensamiento d'Amaya. Però això ho parlarem quan tregui el disc. Però perfecte, ho estàs fent tot genial. Vols parlar del blackface? Vale, no, dos cosetes. Va haver polèmica este Nadal, com sempre. Bueno, si vols parlem abans de les campanades. Com vulguis tu. Bueno, va haver una miqueta de polèmica, per lo del Coi superràpid. Lo de tots els anys. En el Coi se fa blackface. No, només en Alcoi, Bueno, però en Alcoi és una cosa molt bèstia. En plan, sí. La cavalcada és històrica, és supertradicional, tal. I va haver revuelo, com sempre, perquè diem, escolta, igual això de pintar-se tot de negre amb betún i uns llavis que sembleu la vampiràcia en per dos, perquè, amor, el overlip te llega hasta la punta de la nariz, guapa. Pues igual és una miqueta racista. I la gent d'Alcoi, no sé què, no és racista, és tradició. Després amb els toros ja tal. Ja està, només volia dir això. Que feu coses molt guapes, en plan, això de que, perquè en Alcoi els patges se pugen amb escales, tu a deixar els regals per la finestra, és increïble, a mitjan cavalcata. Està superguai, això. Això me mola moltíssim, però clar, que ho faça un patge pintado de negro con los labios hasta aquí, pues queda una miqueta, sois d'una tribu, saps? Sí. Però no sé, en plan, a mi me pareix guapíssim tot el que passa en la cavalcada d'Alcoi. Que el blackface es fa arreu d'Espanya, en plan tal, sí. I que, per exemple, a la cavalcada de Berga, que fa molta gràcia, sí, però jo potser ho haurem de treure. Ja. El rei Baltasar comença el seu discurs dient jamalají, jamalajà. Uau! Ell diu jamalají i la gent li respon jamalajá. Sí. Jo ho vaig veure, o sigui, no ho recordava i l'altre dia ho vaig veure i vaig pensar, duro, Sí, o sigui, I jo crec que són cosetes que s'haurien d'anar depurant. A nosaltres ens governarà la Ayuso de la Plana, però com a mínim sí que és veritat que lo del rei Baltasar ho fem bé. Se queixaran de que hi ha molts paraula, però quan arriba Nadal sí que els contracten. Això sí que els ho donaré. I finalment, vinga, va, et deixo aquest tema per tu també. Bueno, volies parlar-ho tu? M'ho havies dit. Bueno, a veure, jo era per parlar d'algú. Pues que va haver-hi polèmica en les campanades, ¿vale? Perquè és que si no era per això jo hauria sigut per una altra cosa. Las presentaban a la televisión española broncando en Lala Chus y Lala Chus va a estar siendo acosada 3 semanas antes mientras la llamaban foca, gorda, vaca, desecho social, moltíssimes coses que per sort a ella se la pelen bastant. A mi m'agrada moltíssim el sketch que va... Bueno, sketch cometes, el gag que va fer en La Resistencia. Que estoy gorda? No. No me había dado cuenta. Perfecta. En plan, 2 minuts així, que divert. Tan Yoko Odet, realment. Sí. I llavors, en plan, pues, què va passar? Va treure una estampita del Sagrado Corazón con la cara del Grand Prix. Que entenc que la gent es pugui sentir ofesa. A veure... S'estan agafant a un clau ardient. Espera, que entenc que gent religiosa es pugui sentir ofesa? No. Sí. No. Deixa'm acabar. Però si ens sentim ofesos per això, també ens hem de sentir ofesos perquè li posi la cara de Taylor Swift o li posi la cara de Messi o es facin xistes de Dios o es facin xistes així. No només hem d'atacar això perquè es nota molt darrere que hi ha un bagatge polític molt determinat i que hi ha un sector que s'està intentant atacar això perquè els presentadors tenen una ideologia molt determinada i se li ve a la gent el plomero. També te dic, com a persona en formació cristiana, això és idolatria i punt, i ho sé, les imatges no són la verdadera representació de Déu i no pots idolatrar una imatge, i lo siento, i que li canvien la cara al Sagrado Corazón de Jesús
no és una ofensa perquè la imatge, i ho diu la doctrina de l'Església, no és la verdadera imatge de Jesús. Per tant, si no és la verdadera imatge de Jesús, no és una ofensa. I no ho és. És que no hi ha més. I tu estàs entenent malament la fe, no. Jo em refereixo que llavors a títol personal cadascú escriu, saps? No, és idolatria i això és pecat i és així. No. És veritat, sí, és pecat. Alabar les imatges d'aquesta manera i idolatrar-les, i amb perdó, com se fa en les zones supertradicional i superdarrel, plorar-li a les imatges com si foren la imatge real, en plan, jo soy de la Dolorosa i no de la Virgen Maria en si, i entenc que culturalment està molt arrelat en certes zones, no t'he dit que no, però això realment és idolatria. Si no fas el pas de dir adoro a la Dolorosa, que és realment la Virgen Maria. Y llavors també hi ha el bagaje de esto no lo hacen con los musulmanes. No lo hacen con los musulmanes porque aquí la religión cristiana es la que hay. Bueno, ahora no, porque es un estat, en teoria, laica i confessional. Sí. En teoria. Que mantendrà relaciones... Deixa'm acabar. En teoria. Pero aquí la religió cristiana pues porta estant-se la religió oficial de l'Estado des d'abans dels Reis Catòlics, ¿vale? Per tant, és una cosa que culturalment la tenim nosaltres superintrínseca. Encara que tu siguis laic, tens tintes cristianos perquè l'Estat ja els té de per si, des d'abans de 1400, aproximadament. Bueno, i també tot el treball que va fer Franco. Bueno, a part d'això. Però, per tant, està en l'imaginari popular com estan los toros del flamenco i el pan tomàquet. Per tant, és lícit també que puguem nosaltres fer bromes d'això. El que no tindria sentit és que jo em posi a fer xistes de Mahoma quan jo no tinc un bagaje musulmà. Saps què vull dir? Si els musulmans haguessin estat aquí després del 1000 i pico i nosaltres a dia d'avui fóssim musulmans, doncs tindria sentit que nosaltres féssim o si nosaltres estiguérem visquent dins d'una comunitat musulmana també, i estiguérem subjectos a totes aquestes dinàmiques que es produeixen a dins, jo què sé, parle, per exemple, del hijab i tal. Però parlem dels musulmans pues, com escolta, també podria ser el judaïsme sí, o qualsevol o si foren gitans i estiguérem afectats i travessats per les problemàtiques gitanes que hi ha, que si la prova del pañuelo, no sé què tal. Jo, perdó, potser puc fer algun acudit i tal dins de lo que es respecte des de fora i tal. Però jo, evidentment, no vaig a fer un acudit de la nada perquè no és una cosa que a mi, per sort o per desgràcia, m'afecta a mi personalment. Clar. A mi m'afecta, jo què sé, la moral cristiana, que és el que travessa molts paràmetres, jo què sé, de lo que és la legislació actual de l'Estat, que es nota moltíssim, en plan, el punitivisme, el pecat que hi ha en com se concep el sistema penitenciari, per exemple. Mira, de fet, penitència, el sacrament de la penitència. Per això sí. Per tant, quan llavors la gent diu a Twitter o cosas así, que no tenéis coño de meteros con los musulmanes. Pues no, porque no es mi cultura y porque no tengo un bagaje que me permita hacerlo. I a mi perquè està malament, personalment, sí, però a mi personalment no m'ha oprimit l'islam. Exacte. A mi personalment. Clar. No puc fer acudits primer perquè és que no ho conec. Però perquè és el que diem, perquè el cristianisme està dins del nostre bagatge cultural. Sí. I ja està. I punto, la veritat. Sí. I bueno, ¿algo més a comentar tu? Que abogados cristianos, leos, no. El Concili Vaticano, ¿quién era? El Concili de Trento, que és el que parlava de la idolatria. Bob. És veritat, que per això quasi totes les manifestacions de teatre eclesiàstic van morir, menys el misteri d'Elx. Tu saps que... I els pastorets. Bueno, els pastorets, sí, bueno, més o menys. Tu saps que gràcies a això es van independitzar els Països Baixos d'Espanya? Sí, em sona alguna així. Sí. La crisi iconoclasta. Clar, d'allà ve. Sí. Per això són protestants als Països Baixos. Mis niños tan reales. Pues bueno, eso básicamente. Pues bueno, amor, yo creo que lo dejamos aquí, ¿no? Sí. Ha estado divertido, ha estado gracioso, perspicaz, valiente y poderosa. Exacto. Un besito en el culo, mariquitas.